Es prohibeix fumar al carrer arreu de l'estat espanyol si no es pot garantir una distància de 2 metres. Aquesta és la proposta que ha fet el Ministeri de Sanitat i que totes les comunitats autònomes han acceptat. Aquesta norma ja està en vigor a Galícia i a les Canàries. Catalunya estava estudiant aquesta acció, tal com ho va confirmar aquest dijous el secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon. Fumar és un hàbit que pot facilitar molt la transmissió del virus, segons els experts.